Per exemple, el mes de juliol va ser un prec. En el mes de juliol i 4 o 5 dies abans del ple del 29, una veïna de la ciutat Jardí m'informava del següent. Ya he pillado 2 veces a los trabajadores del Ayuntamiento de Pusol por la zona de Ciudad Jardín pulverizando con veneno los jardines y no ponen ningún letrero avisando. Y la otra vez murió un perro. Y esta vez hay varios malitos y un cachorro murió esta noche. Aun diciéndoles yo personalmente que avisaran con letreros, me contestaron que no tenían esa orden, un poco irresponsable me parece por parte del Ayuntamiento. Pido que me apoyes y pueda llegar este aviso. La gente está muy enfadada. A mi m'agrada contrastar la informació i el primer que vaig fer va ser parlar amb el senyor regidor, el senyor Esteve, José María, i em va comentar que actualment és quasi impossible que amb els productes que s'utilitzen per part de la brigada puguen provocar la mort de qualsevol animalet. Vaig consultar al senyor Reyes també, que és el cap de la brigada, i em va reconèixer que si bé posen rètols en algunes zones com el BAO, que solen haver, diguem, amos de mascotes que passegen gossos, sí que és veritat que en els parcs i jardins no es posa ningú avís. Per tant, així, també s'ha detectat, ara últimament per la zona del Mas i Mas, la mort de 5 gossos, o 7, aniran augmentant, m'imagino, perquè pareix ser, ja no crec que és per el producte que utilitzen els operaris, sinó perquè pareix ser que n'hi ha gent que es dedica a fer aquesta fejoria, d'anar carregant-se els animalets, i tiren verí. Aleshores, en aquest cas ha sigut també el gos de la filla d'una regidora, i li ho he preguntat, i és veritat, m'ha constatat la informació. Aleshores, el prec seria que la brigada en el futur posi cartells informatius, però que la pregunta és, per part de la policia s'han obert, diguem, investigacions per veure qui és el que està tirant el verí. És complicat, però pareix ser que està convertint-se, entre cometes, en una mala moda. I aleshores caldria ficar, diguem, en funcionament algun dispositiu per averiguar qui és el que se dedica a això. Bé, també ens hauria agradat